Ganes de fer soroll és el que cal per sumar-se a la nova colla de trabucaires de Cardedeu. Dijous passat, el bar Tarambana va ser pels impulsors de l'iniciativa un lloc de trobada per engegar l'entitat. Aquesta primera reunió va servir per parlar dels estatuts, la Junta, i plantejar-se què és el que farien durant la seva trajectòria. És una idea que ja feia temps que entre uns quants parlàvem i arran de que un dels, el que ara és president de la colla Trabucaires, pel seu aniversari li van regalar un, doncs ha estat el fet detonant de que decidim crear això. I hem parlat una mica també sobre quin seria la indumentària que portarem, no? De centrar-nos en un moment històric concret per intentar ser coherents amb les armes, la indumentària i tot això. Per a qualsevol informació us podeu posar en contacte amb ells a través del correu o a la xarxa social Facebook.